Convergència per les Illes ja té candidat per al Consell de Mallorca. Es tracta d'Antoni Amengual, qui també forma part de la nova executiva del partit. El número 1 de Convergència a la institució insular mai ha format part d'Unió Mallorquina, tot i tenir una àmplia experiència municipal. Va militar a les files populars i va ser regidor al consistori de Consell, però al poc temps va decidir abandonar la formació. Després d'estar els darrers anys allunyat de la vida política, ha decidit tornar-hi de la mà de Malià, amb qui comparteix despatx com a misser.